col·laborador de l'Escola Pianística de Barcelona. Obrir caixes o resoldre enigmes per poder trobar el rotlle de pianola amb l'última composició musical de la pedagoga i compositora Narcisa Freixas. Aquest ha estat l'objectiu de l'escape modernista que ha organitzat l'Ajuntament de la Garriga i que s'emmarca dins de les activitats de les jornades modernistes. Aquest emocionant escape ha permès recórrer edificis, balnearis i places del municipi per conèixer el modernisme d'una manera més lúdica i apropar-se al patrimoni arquitectònic i cultural de la Garriga. I doncs una proposta per poder entrar als espais que normalment estan tancats i sobretot conèixer el personatge de la Narcisa Freixas, que és una dona, ens agrada posar en valor les dones, i a més és una dona doncs, que començava a tenir, pot ser una demostració d'un incipient feminisme, no?, amb una activitat social de promoure la música cap a nanos que tenien dificultats econòmiques, i ens sembla un personatge superinteressant. Aquest cap de setmana la Garriga no ha volgut perdre l'esperit modernista. Tot i que la programació s'ha vist reduïda per la crisi sanitària, s'han celebrat les jornades modernistes respectant en tot moment les mesures de seguretat. Bueno, ha estat un repte, la veritat, però bàsicament el que hem fet ha estat que cada equip només toca un tipus de material en cada espai, de manera que no hi ha una transmissió. I sobretot són equips reduïts per descomptat, el material ve desinfectat i no hi ha una interferència entre ells. Bàsicament cadascú fa el seu joc i no es molesten. La nova proposta ha estat tot un èxit i han participat més d'un centenar de persones. Durant el dissabte s'hi van apuntar 8 grups i el diumenge 12 grups formats per 6 persones cada un.